Minuts abans d'aquesta compareixença, la candidata popular al Consell de Mallorca, Maria Salom, s'apropava fins a les portes de la institució que pretén governar, si les urnes li ho permeten. Ocupa el lloc al qual havia aspirat Jaume Font, segons ella, una peça imprescindible per confeccionar el programa electoral. Li demana col·laboració. Llistes no me correspon a mi, correspon als partits fetlers, però jo apoyo tant d'en Fernando com d'en Jaume, jo els necessito, jo els necessito. La cap de llista del PP a la institució insular opina que la situació judicial de Font és independent del procés d'elecció de candidats. Se sent tan legitimada avui com fa una setmana. Són camins distints. El Partit Popular seguim el nostre camí, el nostre calendari i el nostre timing. I el nostre timing i el nostre calendari va decidir la setmana passada per unanimitat de tots els que hi havia a la Junta, que eren més de 100 persones del Partit Popular de Mallorca, Balda, números uns, president de juntes locals, pues que jo era la persona més adequada per encapçalar la candidatura en el Consell. Considera que les discrepàncies dels partits han de quedar en aquests moments arraconades.